Arribem al final del nostre curs. Hem vist que el repte d'assolir una igualtat real i efectiva de dones i homes és qüestió de tots i totes. En una societat cada vegada més sensibilitzada amb l'equitat de gènere, la igualtat entre dones i homes esdevé un repte ineludible, fins al punt que ha esdevingut un dels objectius de l'Agenda 2030 de les Nacions Unides. Concretament, l'objectiu 5, assolir la igualtat entre els gèneres i apoderar a totes les dones i nenes. És un repte que cal treballar de manera transversal i des de diferents àmbits, la política, la justícia, l'educació i el treball, entre d'altres. Pel que fa a les organitzacions laborals, la introducció de la perspectiva de gènere en la gestió de persones esdevé imprescindible. Com hem vist, en el mercat de treball, les empreses i organitzacions continuen mantenint un marc de funcionament androcèntric. Les empreses són microsocietats on es reprodueixen les desigualtats de gènere presents a la societat. El mercat laboral està fet per i per als homes. Si volem assolir una societat més justa i equilibrada, és imprescindible treballar per a la igualtat de dones i homes al món laboral. Disposem de diferents instruments jurídics que vetllen de manera formal per assolir entorns de treball on es garanteixi la igualtat d'oportunitats d'homes i dones. Tot i així, tal com hem vist al llarg del curs, la taxa d'ocupació, la bretxa salarial o fenòmens com la segregació vertical i horitzontal són encara avui molt presents. Per tant, per assolir aquesta fita és imprescindible treballar en mesures concretes. Els plans d'igualtat esdevenen una eina imprescindible, ja que són l'instrument d'incorporació de la igualtat entre dones i homes en el funcionament i gestió organitzativa de les empreses. Un cop negociats i acordats amb la representació legal de les persones treballadores, els plans d'igualtat esdevenen instruments dinàmics que s'hauran d'anar adaptant als canvis interns, legals o socials que es produeixin en l'organització. És el moment d'incorporar la igualtat com una estratègia empresarial, perquè la igualtat és un dret humà fonamental, la base per a un món en pau, pròsper i sostenible. Persones, empreses i organitzacions, cal que ens posem a treballar. T'hi sumes?